Catalunya és costum anar a caçar bolets, però el que potser no es coneix tant és la recerca que es fa en l'àmbit del cultiu d'aquests fongs. Al territori tenim diferents granges que es dediquen al cultiu i en l'àmbit de la investigació, una empresa de micologia especialitzada està desenvolupant des de fa temps una fórmula per cultivar la tòfona i està exportant-la en països com Mèxic, Xile o Nova Zelanda. Més recentment, també està buscant un bolet autòcton del Montseny, la gírgola de Castanyer, també per reproduir-lo. Saber què mengen i com es reprodueixen serà clau per garantir-ne la producció, sobretot en llocs com Catalunya, en què encara no està del tot regulada la cacera de bolets. Aquest pi doncs, té uns 10 mesos i la idea és que, si mirem aquí una mica en detall, veurem que l'arrel comença a formar unes igriegues així ataronjades amb les puntetes blanques. Doncs cada igriega d'aquestes vol dir que el miceli de la tòfona està embolcallant l'arrel, la transforma en aquesta forma com de corall, i és el que en diem micorriza, que és l'òrgan d'intercanvi. El fong el que fa és absorbir nutrients i aigua del terra, li passa tots aquests nutrients a l'arbre i l'arbre, a canvi, li està donant sucres i vitamines que fa a través de la fotosíntesi per alimentar el fong i la tòfona. Per tant, es necessiten sempre l'un a l'altre. D'aquí a 2 o 3 mesos, aquest planter de pi ja es podrà plantar al camp. Faltaran encara entre 4 i 5 anys perquè comencin a donar fruits, pinyons i tòfones. El que s'encarrega de fer aquesta empresa és inocular les llavors de tòfona en planters preparats, és a dir, posar en contacte la tòfona amb una arrel d'arbre perquè hi creixi. El que aquí intentem és desenvolupar tecnologies per cultivar-los de dues maneres. Una és la tradicional, que és partint de planta de viver d'un any prèviament micorrizada, que és això que veieu per aquí, que això són pins doncs, que tenen rovellons a les arrels, o pins amb tòfona, o alzines amb tòfona, però també estem desenvolupant tecnologies per tal d'inocular, és a dir, sembrar aquests bolets directament en bosc, és a dir, agafar una pineda jove, per exemple, entre 5 i 20, 25 anys, i sembrar-la de rovellons. En aquest hivernacle proven quines són les condicions més òptimes perquè creixin els bolets. Els sembren partint d'un substrat esterilitzat i en controlen els paràmetres ambientals, principalment la humitat. Aquests coneixements els estan aplicant per exportar-los arreu del món. Ens dediquem molt a llicenciar aquestes tecnologies a l'estranger. Per exemple, estem treballant doncs, a Xile, Argentina, Mèxic, Nova Zelanda o Austràlia, per exemple, on són països que el propietari forestal es pot gastar diners sembrant bolets en boscos perquè no ve un dominguero, diguem-ne, per collir-los-hi, i per tant se'n pot treure un aprofitament secundari del bosc molt i molt interessant. Amb la recerca que fem aquí, la idea és transferir aquesta tecnologia a d'altres llocs. Doncs, per exemple, a Mèxic s'està començant ara també i té moltes zones potencials per cultivar tòfona, perquè té diverses zones amb clima mediterrani, que és el que necessiten, i a part estan al costat del gran consumidor mundial de tòfones, que és els Estats Units, i per tant, a Mèxic, per exemple, el que hem estat fent és produir amb un viver com aquest, hem sembrat pinyons tant de pi pinyoner mediterrani com d'un pi pinyoner que fa pinyes de pinyons comestibles, que és de Mèxic, i tots dos arbres els hem fet créixer amb un viver i els hem micorrizat amb una tòfona, en aquest cas amb tòfona blanca italiana. De manera que hem estat fent les inoculacions i aquests arbres d'aquí 7 o 8 mesos estaran llestos per fer plantacions en camp a Mèxic, de manera que d'aquí 4 o 5 anys començaran a collir tòfones a Mèxic cultivades. Miren, aquí, per exemple, aquest trosset d'aquí tenim per un projecte d'unes plantacions tofoneres que s'estan fent al nord de Grècia, que Grècia, de fet, té tot tipus també de tòfones, té des de la tòfona negra a la tòfona d'estiu fins a la tòfona blanca, aquesta italiana tan i tan cara que va a 3.000 euros al quilo, doncs també la tenen. I, per tant, tenen moltes regions que són adequades per cultivar tòfona i ja fa uns anys que hi estem fent plantacions de tòfona. Llavors, el més habitual és que els grecs ens envien llavor a nosaltres de la zona on volen plantar, de manera que estarà més adaptada ecològicament en aquella zona, i la fem germinar nosaltres aquí, la inoculem i després els hi tornem enviant allà un any després. A Catalunya, tot i que es donen les condicions ideals per cultivar la tòfona, només hi ha 600 hectàrees de tofoners. És molt complicat gestionar tota aquesta recollida massiva que es fa de gent del carrer, no? Perquè tenim molt
el sentiment de que els bolets són de tothom i que els boscos són de tothom, quan aquí a Catalunya entre un 80-85% del bosc és privat, és de propietat privada, i per tant els bolets que surten en aquell bosc també són de propietat privada, són del propietari del bosc, no són de tothom, que els podem anar a collir i endur-nos-els, no? Però és molt i molt important també pensar que la tòfona silvestre s'està acabant, o gairebé no en queda. Si un mira els gràfics de producció, per exemple, a França, que ho té força controlat, mentre que aquí a Espanya costa molt tenir dades reals de quanta tòfona s'està recol·lectant i comercialitzant, perquè tot va per uns mercats una mica negres. Però a França, per exemple, el 1900 estava recol·lectant i comercialitzant 1.000 tones de tòfona negra en els seus boscos, mentre que ara, 100 anys després, n'està recollint un any bo 30-40 tonelades, un any dolent 5-10 tones de tòfona silvestre. Per tant, els gràfics cauen en picats i sabem que en cosa de 10-15 anys pràcticament no en quedarà de tòfona silvestre. Justament aquesta falta de control a l'hora de caçar bolets és el que ha impedit fins ara cultivar un bolet autòcton dels boscos del Montseny i que no es cultiva al lloc més d'Europa, la gírgola de castanyer. En aquest projecte també treballen amb la cooperativa Tepverd, que es dedica a cultivar els bolets japonesos shiitake i maitake. Ens agradaria moltíssim poder aïllar una varietat autòctona d'aquí, del Montseny, i que la multipliquessin ells per nosaltres sembrar i fer la producció. És que és un bolet que hi ha molt de misteri, perquè és un bolet molt bo però molt escàs. Llavors ens costa moltíssim aprendre de la gent que el coneix d'aquí, no? El que ens interessa de la gírgola de castanyer és cultivar varietats autòctones d'aquí. Per una qüestió de genètica, volem que la genètica que hi ha als boscos la puguem reproduir aquí i no pas fer servir una varietat que vingui d'Àsia, que per altra banda pot ser excel·lent igual a la Paladar. Però dins la filosofia que tenim a la cooperativa és d'anar a fer-nos tan autòctons com sigui possible, no? Ja fem servir la fusta d'aquí, els cereals d'aquí, ens faltaria la genètica de la gírgola de castanyer d'aquí. El que els interessa saber sobre la gírgola de castanyer, un bolet que és molt escàs, és com viu a la zona del Montseny, com parasita l'arbre i si creix mirant cap al nord o cap al sud. Això serà vital per reproduir-lo després genèticament. Mentrestant, compra les llavors d'una varietat de gírgola de l'Àsia. De fet, ja només el consum de bolets ha augmentat tant de la demanda que hi ha, no podem anar-los a caçar tots i espoliar el bosc i servir a tothom. Crec que llavors ja hem de començar a produir-los en sèrio. Penso que hi ha dos camps per recórrer, que és el món dels fongs, que és un món mal conegut, però que són els grans transformadors que ens poden fer produir menjar de coses que ara mateix no sabem aprofitar, i per últim les algues, que també penso que hi ha camp a recórrer. Però fongs, futur tremendo.